Un mercat amb sostre de vidre. En aquests moments som dins d'un cafè molt típic del lloc, a la part del mercat. On estem? On estem? Al mercat, al Sorco D'on? de Tunísia. Molt bé. Què tal? Capital de la comarca del Tunisià. Comarca del Tunisià. Això és la sala on la gent veu i pren tes. Al fons tenim la porta que dona l'accés al carrer. I això tot ple de botigues i aquestes coses. ¿Qué tal? Hay visitas luego. Fa bon ballo per la llum. Aquest surt la bateria. Doncs acabem de sortir del Sorco i aquí tenim un minaret àrab, dels que fa servir aquí la gent. Què, Rosa, n'hem d'anar ara? Anem per aquí i sortim per l'altre carrer. Doncs vinga. Canviem de carrer. Ja te l'hem vist. Tenim un altre. Està molt a prop del primer. Això és l'interior d'una mesquita àrab. No hi podem entrar perquè nosaltres no som d'aquesta religió, oi? I ens està prohibit el pas. De tota manera, hi ha una frase que si la dius es veu que et deixarà entrar, que és Ashhadu Anna la ilaha illa Allah wa anna Muhammadun Rasulullah. Si dius això et deixen entrar. Mira, aquí dins tenim... Una botiga que ensenya que està cosint. Està cosint. Un sastre. Àrab. I res, seguim pel Sorco, com es digui això. I aquí dins tenim, què tenim això? Com uns banys. No són banys públics, això. A veure, perdó. Passem. Mira què hi ha aquí dins. Pardon, qu'est-ce que c'est? L'école coranique. Ah, merci. École coranique. Merci. Cortillo. Il minareto è quadrate e l'architettura araba. E quella rotondo è turca. Ah, turca. E c'è solo la differenza di costruzione, ma il culto è uguale. Molto bene. Bueno, Grazie. una Google. Sì. E dopo ti faccio vedere un'altra cosa più bella che questo. Sì. Sì. Tienen que marchar. No, tenemos que marchar al hotel, Sì, Hotel África. internazionale o l'Africa? África. Sì. Ajá.